Si volem comparar fraccions, és molt fàcil comparar fraccions com 3 cinquens i 2 cinquens, perquè si ells pensen en la fracció, se l'imaginen, ja saben que les peces són la mateixa i en canvi en un cas en tenim 3 i en l'altre en tenim 2. També és fàcil que vegin de seguida que un quart és més gran que un sisè, perquè amb un quart ells diuen que ens repartim la pizza només entre 4 i amb un sisè ens la repartim entre 6 i ens en toquen menys. Per tant, aquesta peça també és més gran que aquesta. Però què passa si volem repartir, si volem ordenar fraccions com aquestes? En principi, el que faríem a l'escola seria buscar un denominador comú i fer l'ordenació numèrica. Però també podem parlar amb ells i buscar una mica recursos que els hi serveixin per situar les fraccions i veure quines són més grans i més petites. Una cosa que va molt bé és que primer busquin alguna fracció que sigui la meitat, a veure si hi ha alguna fracció que sigui el mateix que la meitat. Com que ells saben que això són sisens perquè hi ha 6 peces que parteixen la unitat i si agafem 3 estem agafant la meitat dels sisens que tenim, doncs ells saben que 3 sisens és la fracció que representa la meitat. Podem mirar si n'hi ha alguna altra, però veiem que no n'hi ha cap més. Busquem alguna que sigui propera a la meitat, una mica més gran, una mica més petita, per exemple. De seguida podem veure que 5 vuitens serà més gran que la meitat, perquè 4 vuitens, 4 peces d'aquestes, haguessin fet una meitat, en canvi, si en tenim 5, tenim més que la meitat. 2 cinquens ens passa al revés. Si nosaltres tenim cinquens, que són aquestes peces que entre les 5 completen tota la unitat, si només en tenim 2, tenim una mica menys de la meitat. Per tant, ja hem pogut veure que 2 cinquens és més petit, 3 sisens és mig i aquesta és més gran que la meitat. Altres coses que podem veure, doncs que un dotzè és una fracció molt petita, els dotzens són petits perquè estem repartint entre molts i només n'estem agafant un. Els dècims també són fraccions petites però n'estem agafant 9. Per tant, així com un dotzè és una fracció molt petita, una part molt petita de la unitat, 9 dècims és una part molt gran. I què passa amb 5 quarts? 5 quarts és una fracció particular, en diem impròpies, i el que passa és que tenim més parts que tota la unitat sencera. Per tant, en realitat, quan tenim 5 quarts, tenim una unitat i un altre quart. Per tant, seria la més gran de totes. Què passa si volem ordenar altres fraccions, com per exemple 12 vintens i 7 dotzens? El primer que els hem de fer veure és parlar una mica amb ells de si és més que la meitat, menys que la meitat. En tots dos casos veiem que 12 vintens és més que la meitat, 7 dotzens també, però no podem comparar els denominadors i no sabem si són una mica més grans o gaire més. Per tant, aquí sí que necessitem les operacions i podem buscar un denominador que sigui comú per al 20 i per al 12, un múltiple de 20 que també sigui múltiple de 12, per exemple el 60. I si teníem vintens i ara tenim seixantens, hem multiplicat per 3, per tant 36 seixantens i 5 per 7, 35 seixantens. Aquí veiem que 36 seixantens és més gran que 35 seixantens, per tant 12 vintens era més gran que aquesta. També podem aprofitar per ensenyar-los a posar el signe de més gran i més petit, que l'única cosa que hem de fer és pensar en el signe d'igual i obrir l'obertura cap al costat que és més gran. És un signe que també té molta lògica i que només explicant una mica com funciona els és més fàcil de recordar el sentit del signe.